si va en el transport no t'ofereix jugadors que donen 40 milions d'euros a passar la NBA, però segurament tenen uns filtres de seguretat, tenen uns filtres contractuals, que tot això està molt... Suposo que perquè aquí està de moda el futbol, en un altre lloc on serà començat. Aquí va molts diners a crear. És un grup de màrqueting de publicitat. Però fixa't una cosa, els 44 milions que cobra el Messi els podem comparar amb els 120 que cobra una estrella de la NBA, però és que realment això no té a veure amb l'esport en si. Això té a veure amb que hi ha una marca que es diu Nike, o hi ha una altra marca que es diu Adidas, o hi ha un producte que pot lligar perfectament amb aquest tema, i és el que provoca que després això es desmadri i passin coses que jo estic d'acord, són una verdadera vergonya i que provoquen coses com ja ens explicarà Carles, que ell coneix millor que suposo que ningú d'aquesta taula, almenys molt millor que jo sí. Però el que provoca no és l'esport. No plantegem una taula de bàsquet i novena negra, plantegem una taula de béisbol i novena negra. Clar, no vol el mateix, ni molt el mateix des del punt de vista emocional, que és el que s'explicava ella, no exactament, ni tampoc des del punt de vista de l'ingent volum de diner que crea diner del que podem atribuir al futbol. Mireu, no em deixaré mentir, segurament ara m'equivocaré amb alguna convocatòria de mundials. No és estrany, ho dic perquè això és material extraordinari per fer novel·les, almenys per mi, almenys per la que jo faria. Faria aquesta novel·la i no faria una novel·la sobre el doblatge del futbol. No dic que no sigui interessant, però des del punt de vista del meu interès personal. Mireu, darrere del FIFA Lane hi ha investigacions de l'FBI, del tresor nord-americà. Darrere de la investigació del Millán i companyia, el seu fill i tot allò, hi ha una branca que té a veure amb una aportació d'informació a la policia espanyola per part de l'FBI, als Estats Units. El cas Rosell és FBI als Estats Units. El Rosell, que és un senyor que a més treballava per un país que es diu Qatar, feia intermediari, feia l'ambaixador econòmic a Qatar, absolutament legal, públic i notori. Clar, no crida l'atenció que darrere d'aquells que aporten a la justícia la matèria crims damunt dels casos de corrupció al voltant del futbol hi ha un organisme, una institució dels Estats Units, quan els Estats Units ha estat pujant amb països de tot el món per fer-se el pilot dels mundials que no ha aconseguit. I en la mesura que no ha aconseguit fer-se amb els mundials, és a dir, amb una ingent quantitat de diners al voltant de la mercadotècnia que té un futbol, a dir, sí, doncs ara veurem. Això que sé que està passant, però que no ho explico a la mesura que va i de si jo tinc la meva, com que no tinc la meva, ara ho